agrair a aquest públic tan fantàstic que any rere any ens és fidel. Agrair també a tots els ballarins que hi posen tantes ganes, tant talent i tanta il·lusió en aquests dies tan especials. I com no, demanaríem als responsables de que tot això sigui un èxit, si us plau, que es vagin sortint tot el professorat a l'escenari. Un fort aplaudiment!